Torrents de les Terres de l'Ebre, juntament amb Arran Oceania, hem organitzat una concentració contra el pagament il·legítim que s'ha fet a l'empresa Escal de 1.350 milions d'euros, quan el Castor va ocasionar nombrosos terratrèmols a les Terres del Sénia, i a més és un projecte faraònic que no es va posar en marxa i ha portat una despesa que s'haurà de pagar, bueno, volen que la paguéssim a les factures de llum i gas. El nostre negoci, la nostra misèria! El que no volem és que el deute que no ha creat la gent i que damunt la gent és la que ha sofert tots els terratrèmols que han sacsejat el nostre territori, damunt no volem que siguem nosaltres qui correm en els riscos d'una operació fallida, que és en aquest cas el Castor. I m'exigim les responsabilitats polítiques que hi han, que hi són, i el desmantellament de la planta, que ara ha entrat en procés d'hibernació, però allí està i allí es queda. Se socialitzen les pèrdues del fallit projecte Castor, que cal recordar no comptava amb els estudis sismològics pertinents a costa de, com sempre, les classes treballadores mitjançant l'increment de la factura de gas i l'electricitat. Per això, exigim el desmantellament immediat de les plantes terrestre i marítima, el no pagament del deute energètic il·legítim per les classes treballadores, depurar responsabilitats i que paguen els culpables. Com és que us vau fer fons? Sí, per favor. No son fotos. Soy de una tele del barrio y estoy cubriendo la noticia aquí. Otro lado. Bueno.